Per començar, un escalfament a càrrec d'un dels grups de gimnàstica del Cap Carmel. Ho han fet per als alumnes de les escoles del barri. Hacen pues un poco nuestras actividades, las que planeamos en conjunto. Y de lo que se trata pues es eso, principalmente el encuentro intergeneracional. Ha estat el punt de sortida d'una caminada pel Parc del Carmel en què han participat unes 200 persones. Cuando lo hacemos los abuelos con los nietos, pues te da un ánimo. D'això es tractava, que persones grans i nens es relacionessin fent exercici físic i fomentant els hàbits saludables. A mig camí, una poma i una ampolla d'aigua. L'activitat l'organitza el Pla Comunitari del barri. Aquesta relació de la gent gran i els joves és una relació que funciona molt bé, el vincle és molt bo i volem aprofitar-ho. De fet, ja es coneixien. Els jubilats de diferents grups de gimnàstica associats als centres d'atenció primària havien visitat ja les escoles del barri participants. L'altre dia vam fer com una gincana i ens van dir coses de les preguntes que hi havia, una mica les ànimes, les ganes, que no podíem tant, però igualment veiem molt bé. El ball en línia ha estat la novetat de la Caminada Intergeneracional del Carmel, que enguany arriba a la 12a edició.